membres de la corporació presents, per tant, tots els regidors i regidores, també la gent que ens acompanya a la sala de plens i també, com sempre, és un plaer i un agraïment especial a tota la gent que ens segueix pels diversos mitjans de comunicació que emeten en directe, Ràdio Molins de Rei, Televisió Molins de Rei, Viu Molins de Rei, i crec que no me'n deixo cap. Benvinguts, i començaríem avui el que és el ple extraordinari per la aprovació del que formalment són les ordenances fiscals i el que es coneix més popularment el que serien els impostos i les taxes municipals. És un ple extraordinari amb aquest punt únic, però sí que és veritat que és un dels punts més importants dels debats més importants que es produeixen durant l'any a nivell de l'Ajuntament, conjuntament també amb el que sol ser de pressupostos. Per tant, dit això, avui només hi ha aquest punt. En principi, com és habitual, en cas que sigui necessari, hi ha fins a 3 torns. El primer sempre és el més extens i després ja són 2 torns de 5 minuts per cada grup, si es considera oportú. Dit això, doncs, per presentar el punt, passo la paraula al senyor Ramon Sánchez com a regidor d'Hisenda, que ens farà l'explicació pormenoritzada de la proposta d'ordenances fiscals. Gràcies, alcalde. Bona tarda a tothom, que ens seguiu a la sala de plens i aquells que ens seguiu a través dels mitjans. Primer de tot, comentar que hem de fer una variació del dictamen fet a la informativa, degut a les negociacions que s'han dut aquests dies amb alguns grups municipals, concretament amb Esquerra. Llavors, de l'ordenança C4, el que fem és, amb la taxa d'expedició de documents administratius, fem una exempció, que és aquelles persones que adoptin animals en centres protectors estaran exempts de la taxa d'inscripció als cens animals. Aquesta és una proposta. De l'ordenança fiscal C7, que és la base reguladora de la taxa per recollida i transport de residus d'origen domèstic, en l'article 5è, també fem una exempció que diu gaudiran d'una bonificació del 5% de la taxa satisfeta als subjectes passius quan utilitzin com a mínim 2 vegades l'any el servei de recollida gratuïta de mobles i residus voluminosos. La regulació concreta dels requisits de la bonificació i de l'acreditació dels mateixos s'efectuarà mitjançant decret d'alcaldia que es publicarà al web de l'Ajuntament. I la tercera i definitiva, que és l'ordenança fiscal C19, que és la reguladora de la taxa de prestació del servei municipal complementari de la recollida de transport i l'emissió dels residus comercials, en l'article 7è, fet la secció que diu gaudiran d'una bonificació de la taxa satisfeta les empreses de nova creació al municipi que tributin per la tarifa 80 locals comercials, despatxos professionals, oficines i altres locals no ocupats com a habitatge de fins a 200 metres quadrats durant els 3 primers exercicis següents a la data d'inici de l'activitat a raó del 50% el primer any, 25% el segon any i un 10% el tercer any. Molt bé. Sembla bé, és a dir, aquestes serien les modificacions que ara, en tot cas, es podran, diguéssim, si algú té algun dubte durant el debat, podran explicar-se, en tot cas també el propi grup que les proposa doncs, també podrà explicar-les i respondrem. En tot cas, votaríem aquesta modificació abans de la votació final, si us sembla bé, però ho has començat al principi per si algú té dubtes o qüestions sobre el tema. Ramon? Vale. Sí, ja. Doncs passem ja a les ordenances pròpiament dites portades per aquest govern. Doncs des del minut 1, aquest govern es va comprometre a no pujar els impostos per sobre de l'IPC. I després de 5 anys ens mantenim fidels en aquesta idea. Els molinencs no pagaran més impostos i tampoc trobaran a faltar cap servei. I això es podrà fer ja que hem optimitzat els recursos i els ingressos propis. Malgrat que alguns indicadors macroeconòmics indiquen alguns símptomes de recuperació, les famílies més vulnerables continuen passant-ho malament i no poden quedar desateses. Tampoc podem abandonar la línia de creació d'ocupació que tants bons resultats ha donat i que és la garantia de les noves oportunitats. La fórmula que plantegem per assolir aquests objectius es fonamenta
en acollir-nos a la regulació cadastral del Ministeri d'Hisenda i que comportarà beneficis fiscals col·laterals a molts molinencs. Els tributs que es calculen en base a aquest indicador patrimonial, com la renta, les transmissions o les plusvàlues, experimentaran una reducció significativa. Aquest plantejament permetrà la sostenibilitat de les finances municipals, el manteniment de la qualitat i el nivell de serveis municipals i la continuïtat de les polítiques de transformació de la vila que la majoria de ciutadans van avalar amb el seu vot a les darreres eleccions municipals. Entre altres ordenances, el que hem fet amb la taxa de clavegram, introduïm unes novetats, i és que fins ara teníem dos trams, que passava de 0,45 i de 45 endavant. El que hem fet és equiparar-la a la taxa de l'aigua, llavors el que creem són 5 trams. El primer tram que va de 0 a 18 metres cúbics, de 19 a 27 el segon tram, de 29 a 45 aquest tercer tram, que aquest tercer tram sí que és veritat que té un increment, perquè aquesta taxa el que intenta ser és una taxa més pedagògica que no pas recaptatòria, i el que volem és que tothom sigui conscient que el desgast d'aigua, el malbaratament de l'aigua, no és un bé finit i per tant l'hem d'optimitzar al màxim possible. I també en els trams més alts, el que va de 28 a 45 metres cúbics i de 46 a 54, aquests també tenen pràcticament el mateix preu. En quant a la taxa de llicències en matèria d'urbanisme, aquí el que aquest govern ha volgut plantejar i fer una miqueta un seguiment de la taula d'habitatge i del Consell de Seguiment de la Crisi i sent susceptible a les demandes que es creen, s'ha volgut provocar o crear dues taxes, una per la incoació de la utilització anòmala d'un habitatge o d'un edifici d'habitatges consistent en la seva desocupació permanent injustificada. Aquí el que es preveu és que tot habitatge que tingui dos anys en el que no estigui utilitzat, que es pugui comprovar, ja sigui via rebuts de la llum, ja sigui via rebuts de l'aigua, i que per tant aquests pisos no es posin en lloguer, nosaltres el que hem creat és que aquesta taxa per penalitzar aquesta posada en el mercat i que la gent el pugui utilitzar. Si aquests habitatges de forma reiterada continuessin sense posar-se en el mercat, el que fem és tornar a aplicar una altra segona taxa per aquesta reiteració. En quant a l'àrea d'empresa, aquest govern aposta clarament per la implantació de noves empreses a Molins de Rei. Les empreses són la base de la nostra economia i són l'eina fonamental per crear ocupació a la nostra vila. Per tant, nosaltres el que proposem és que aquelles empreses que de nova creació que es vulguin instal·lar a Molins de Rei i que tinguin un alt valor afegit, nosaltres proposem una rebaixa en la taxa que passa del 10% al 30%. I aquelles altres empreses que no tinguin un alt valor afegit, però siguin locals, empreses més mitjanes, aquest és el que fem, és passar aquesta bonificació del 10% al 20%. En quant a la vessant esportiva, nosaltres a la piscina sí que el que hem fet, ja s'hem posat aquest any, hem fet una prova i ha tingut una bona acollida, i el que portem és la tarifa familiar, que el que fa és que totes aquelles famílies que es vulguin acollir a l'època estival doncs ho puguin fer, i té un preu molt raonat de 285 euros i esperem que molta gent s'hi pugui acollir. Perdó. Això, no hi comptàvem, això. Perdoneu. Molt bé. I per últim, la
Federació Obrera, és evident que la gent de Molins de Rei se l'ha fet seva, i no només la gent de Molins de Rei, sinó també les empreses, que han vist que és un bon lloc per poder fer reunions, per poder fer actes, i degut a aquesta sol·licitud cada vegada més gran, nosaltres el que hem proposat doncs, és el lloguer d'espais. I aquí doncs, hem posat diferents tipus de preus per poder llogar aquests espais, així com els bucs d'assaig. Per tant, aquestes són les propostes que nosaltres portem a debat. Gràcies, Ramon. I bueno, com és tradicional, a partir del primer torn, s'obriria el primer torn d'intervencions, a la qual podeu demanar. I comença el Pere García, en nom d'Iniciativa per Molins de Rei. Bon vespre a tothom. Des del grup d'Iniciativa per Molins de Rei Més, volem manifestar a l'equip de govern que l'actual sistema de traspàs de la informació als grups municipals no és prou eficient. Ens feu arribar imatges escanejades de documents de text, taules de fulls, de càlculs, que han estat escanejades pel personal municipal de forma manual o semiautomàtica, per tant, ocupant molt de temps de preparació, generant documents de molta grandària informàtica, que són difícils de compartir o enviar per correu electrònic. Fins i tot són molt pesats, i tan pesats que han de ser allotjats en carpetes del núvol d'internet, amb alguna d'aquestes aplicacions que ens diuen els tècnics informàtics que no són prou segures documentalment. Haver de treballar amb aquests documents és molt ineficient per l'Ajuntament i també pels grups municipals. La documentació d'aquest ple ha arribat a assolir 30 megas de documents digitals, i no estem parlant de fotos, vídeos ni arxius de so. És per això que, per tal de mantenir el principi d'igualtat d'oportunitats per realitzar la nostra tasca política d'oposició i serveis a la ciutadania de la vila, doncs sol·licitem a l'equip de govern que a partir d'ara el sistema de transferència de documentació en PDF a tots els grups municipals es faci en PDF editables a emuladors d'impressió. Aquest tipus d'arxius seran més fàcils i ràpids de produir pel personal funcionari de l'Ajuntament, i així la seva tasca és més agradable i productiva. Els documents són més lleugers, ocupen menys espais en l'ordinador i són més fàcils de treballar per tothom. De fet, el que demanem podrà repercutir veritablement amb una major claretat, transparència i igualtat d'oportunitats d'accés i treball polític de tots els grups municipals. Així, tanmateix, aquest criteri de transmissió de la informació sigui aplicat a tots els òrgans participatius políticament, és a dir, a les comissions informatives de l'Ajuntament i altres òrgans de control i participació política. Després d'aquesta petició, passem a comentar el contingut de la proposta d'acord d'ordenances fiscals. No podem estar d'acord amb que es confeccionin dues propostes de dictamen a la comissió informativa diferenciades en l'expedient de fiscalitat municipal. Una a la competència del ple i una altra a competència de la Junta de Govern. Pel que fa a l'establiment, fixació, regulació i modificació dels preus públics municipals, que és una competència del ple, tot i que la llei els hi permet traslladar competència a la Junta de Govern, en coherència al que ja van votar amb el ple del 25 de juny del 2015, pel que es traslladaven àmbits competencials des del ple a la Junta de Govern, no estem d'acord en poder modificar els preus públics a la Junta de Govern. Cal pensar en una major predisposició a la transparència i a facilitar de forma efectiva el control de la gestió de govern. Així doncs, volem manifestar el nostre desacord. De tota la documentació de l'expedient d'informes tècnics i els informes dels concessionaris, creiem que formulen una descripció tècnica i jurídica adient, però trobem a faltar una memòria refrendada pel regidor d'Economia i Serveis Generals que descrigui comparativament els canvis proposats, és a dir, quines són les incorporacions, quines les substitucions, quines les eliminacions, i així determinar quins són els texts estables que es mantenen, quins han canviat i quins han estat substituïts amb major justificació possible, ja sigui per adaptació normativa o de caire jurídic, o si són de caràcter tècnic o de gestió, o si preval el component polític amb la nova formació. Miri, nosaltres no podem estar d'acord amb aquestes ordenances fiscals, ni amb el fons ni amb la forma. En el fons, perquè no són suficientment sensibles a l'emergència social que es viu. L'atur no para de créixer i cada vegada caldrà posar més diners per atendre les dificultats de les persones, etc. Ni amb el format, no se'ns dona pràcticament oportunitat de col·laborar-hi, si se'ns comunica amb molt just, amb molta documentació a revisar, i per tant entenem que és difícil fer-se les pròpies. Qualsevol projecte, qualsevol pressupost, qualsevol cosa que es vulgui que s'accepti, doncs s'ha de fer partícip per la gent.
Gràcies, Pere. Alguna altra paraula? El Roger Castillo, en nom de la CUP. Bé, bon vespre a tothom. Amb aquest ple extraordinari d'ordenances fiscals el començarem nosaltres, la nostra intervenció, de la mateixa manera que ho hem anat fent els darrers anys. Ens agradaria que el debat que el fem avui anés lligat amb la proposta de pressupost municipal que s'ha de debatre a finals de mes i de la qual encara no tenim cap notícia per part de l'equip de govern. I no és una petició feta a l'atzar, les ordenances marquen una part significativa dels ingressos de l'Ajuntament i com a grup municipal volem conèixer en què s'invertiran els ingressos que avui debatem per poder valorar si les xifres que ens proposa l'equip de govern revertiran a les classes populars i treballadores de la vila en el capítol d'inversions i despeses. No és una demanda nova, ja ho saben, però no deixarem de fer-la. Volem fer una altra observació abans d'analitzar la proposta del govern. Hem disposat de 9 dies per analitzar les xifres sent generosos i, en conseqüència, hem disposat de molt poc temps per fer arribar propostes de millora. Algunes les vam comentar aquest dimarts al regidor de Finances. Altres les durem a terme en aquest mateix plenari. Constatem, per tant, que el govern fa ús de la seva majoria i tanca la porta a la feina feta pels grups de l'oposició. És una opció legítima que no compartim i no només són els terminis curtíssims els que ens porten a aquesta conclusió. També s'hi suma la roda de premsa feta una setmana abans d'aquest ple per explicar la proposta d'ordenances fiscals als mitjans de comunicació i per extensió al conjunt de la població. Tenim un govern que prioritza la sanificació pública en lloc del treball de fons. Les maneres també compten i el nou govern, ara per ara, falla exactament allà on l'anterior també va fallar. Per tant, res de nou. I com bé saben, no per això deixarem de fiscalitzar el govern ni fer propostes. I ara sí, entrem en aquesta proposta d'ordenances fiscals per al 2016. Com sempre, els primers minuts els destinarem a l'IBI, l'impost que genera més ingressos per l'Ajuntament i del qual no hem tingut gaire referències en aquesta primera intervenció per part del govern. Aquest any, l'equip de govern s'ha acollit a la revisió cadastral després de rebre la recomanació pertinent de l'Estat. Una revisió cadastral que rebaixa un 18% el valor de les finques molinenques i que el govern municipal ha decidit compensar amb una pujada del tipus impositiu del 23%. Aquesta, podríem dir, és una resposta tècnica a grans trets que resol la voluntat política de congelar l'IBI un any més a la nostra vila. Aquí hem tingut un marge realment escàs per comprovar que la proposta tècnica s'adiu a la voluntat política i, en conseqüència, hem de fer confiança als tècnics de l'Ajuntament que han treballat aquesta proposta. Recordem que l'any passat vam tenir problemes amb aquest àmbit i ho voldríem tornar a posar de manifest un cop més. El grup municipal de la CUP, a priori, no ens sembla malament la proposta, tenint en compte alguns factors. El primer, els valors cadastrals de la vila estaven des de fa molts anys inflats. La previsió feta el 2006 no corresponia a la realitat de 2015, es miri per on es miri. Segon, la llei d'hisendes locals assenyala que el tipus impositiu que marquen els ajuntaments per a l'IBI de naturalesa urbana no pot ser superior a l'1,1% ni inferior al 0,4%. L'Ajuntament es trobava actualment al 0,408% i en conseqüència no tenia marge real per rebaixar aquest tipus impositiu. A efectes pràctics, això significa que si l'Ajuntament no s'hagués acollit a la revisió cadastral, en no poder baixar el tipus impositiu, l'IBI hauria augmentat per al conjunt dels molinencs. Tercer, el nou tipus impositiu serà del 0,504%, amb una mica més de marge per poder plantejar modificacions de cara als propers anys. Caldrà vigilar, però, que amb tanta enginyeria tècnica no ens topem amb l'obligació de fer una pujada molt significativa de l'IBI a la nostra vila en aquests propers anys. Quart, simultàniament cal entendre que l'Ajuntament no disposa d'una figura com el tipus impositiu per contrarrestar aquesta baixada de valors cadastrals quan parlem de l'impost de plusvàlua, de manera que en aquest impost l'Ajuntament probablement ingressarà menys diners. De tota manera, hem de dir que l'Ajuntament porta molts anys ingressant més diners del que pressuposten per aquest impost, així que no hauria de generar conseqüències, diguéssim, negatives, si es vol entendre així, per al pressupost. La baixada dels valors cadastrals també afectarà en transmissions patrimonials, en l'IRPF, com els espais més destacats, més enllà d'altres, impostos que estan controlats per altres administracions i aquí, certament, les rendes més altes en poden sortir beneficiades. És una conseqüència no desitjada, com a mínim, per part nostra. Cinquè, els ajuntaments no tenen massa marge per fer polítiques d'esquerra des d'un impost tan rellevant com l'IBI. En tenen una mica, i ara ho explicarem, però no massa. Per tant, aquest impost haurà de ser recuperat i convertit en impost redistributiu en la futura República Catalana. Des de fa molts anys, el grup municipal de la CUP ha defensat que l'IBI no s'augmenti a la nostra vila. L'IBI és un impost que paguem tota la població. Els propietaris ho fan de forma directa i els llogaters de forma indirecta. Grava tant l'habitatge de les famílies més humils com les multipropietats de finques, bancs i grans propietaris, cosa que el converteix en un impost especialment injust.
Per aquest motiu, i encara que des d'una òptica d'esquerres durant molts anys hagi estat molt llaminer augmentar l'IBI per disposar de més ingressos per fer més polítiques socials, nosaltres sempre hem intentat contrarrestar-ho explicant que si l'IBI augmenta, escanyarem encara una mica més a les classes treballadores de la nostra vila, ja prou afectades per moltes altres variables de la crisi econòmica, i que les polítiques socials que podrem fer de més amb aquests ingressos les acabarem dedicant a aquelles famílies que hem acabat d'escanyar amb la pujada de l'IBI. Per tant, és un contrasentit. És a partir de totes aquestes reflexions que la proposta de l'equip de govern, pel que fa a l'IBI, com dèiem, d'entrada no ens sembla malament. Ara bé, tot aquest debat sempre el lliguem amb la necessitat de convertir-lo en un impost redistributiu a partir dels forats que deixa la legislació espanyola, i n'hi ha uns quants, i fem algunes propostes concretes. En primer lloc, estudiar un sistema de bonificacions en l'IBI per tal d'incrementar-ne el seu cost, però retornar aquest increment a tots els vilatans que no utilitzin l'habitatge per especular i que no tinguin un nivell de renda elevat. És a dir, una proposta per garantir que l'IBI fos assequible per la gran majoria de la població. Fa molts anys que demanem que el govern destini esforços tècnics a analitzar aquesta opció. Potser no serà possible, però en tot cas, que no es quedi mig camí per falta de voluntat política, que és el que ha anat passant fins a dia d'avui. Segon, la llei d'hisendes locals sí que preveu clarament en el seu article 72.4 que els ajuntaments puguin establir tipus impositius diferenciats en l'IBI de naturalesa urbana de sectors no residencials, és a dir, l'IBI d'ús industrial, d'oficines, locals comercials, oci, hostaleria i aparcaments. En tots aquests àmbits, la llei preveu que el tipus diferenciat o el tipus impositiu diferenciat pot aplicar-se al 10% divís amb el valor cadastral més alt, de manera que aquí sí que obre una porta a aplicar una política d'esquerres i transformadora. Des del grup municipal de la CUP ens posem a disposició del govern per aplicar aquesta modificació, que ja s'ha instaurat amb èxit en d'altres municipis del país i que, sense penalitzar els IBIs més modestos, ha permès augmentar la recaptació total en xifres prou significatives. Si és necessari, podem votar en contra la proposta d'avui, evidentment, i presentar al·legacions en el termini dels propers 30 dies per refer la proposta actual d'ordenances fiscals 2016. Ens agradaria saber, però, si el govern té algun interès en estudiar aquesta proposta, i això fem la petició, doncs, que el regidor ens pugui contestar en el proper torn d'intervenció. El darrer comentari que destinem a l'IBI fa referència a la proposta de bonificació de l'IBI per al lloguer social implementada ara fa 2 anys per la sociovergència local i que el govern manté de cara al 2016. Fent memòria, recordarem que com a CUP ja vam advertir des del primer debat que les bonificacions previstes eren irreals perquè cap propietari amb dos dits de front les utilitzaria per posar el seu pis en lloguer social. Durant els darrers 2 anys hem reiterat que aquestes bonificacions no eren útils i les dades així ho han demostrat. A dia d'avui, després d'aquests 2 anys sencers d'aplicació d'aquestes bonificacions, el nombre de persones beneficiades és de 0. Ningú les ha considerat útils i, en conseqüència, a Molins no s'ha fet cap política pública efectiva per portar pisos del mercat privat al lloguer social. En llegir la proposta d'ordenances fiscals per al 2016, hem tornat a comprovar, amb una enorme decepció, que el govern no ha modificat els criteris que no funcionen. Malauradament, en aquest cas, el temps ens ha donat la raó i el govern municipal va llançar una proposta de bonificació de l'IBI per al lloguer social per penjar-se només una medalla. Una acció de façana i de cara a la galeria que demanem que rectifiqui d'una vegada per totes per convertir-la en una eina útil per al municipi. Allò que dèiem al principi, de convocar rodes de premsa per explicar totes les virtuts de la proposta del govern sense haver donat marge a escoltar les aportacions de l'oposició, ja va passar fa 2 anys, i que 2 anys després continuem així és francament trist i decebedor. No sé si per temps puc seguir fent intervenció. Doncs, més enllà de les modificacions explicades per l'equip de govern, hi ha una constant en la proposta presentada de congelar-ho tot, ja siguin impostos, taxes o preus públics. I tal com ha anat passant els darrers anys, els únics espais en què es trenca aquesta proposta és en les taxes que recauen a una empresa o entitat concessionària que augmenten lleugerament. Saba, gestora de la zona blava, es limita a aplicar l'increment de l'IPC, que aquest any és el 0,1%, tal i com recull el plec de condicions. Per dir-ho d'una altra manera, si l'IPC s'hagués incrementat un 3%, per dir una xifra a l'atzar, Saba hagués pujat els preus de la zona blava un 3%, independentment de la voluntat política que hagués tingut l'equip de govern. I així continuarem fins al 2035 per als aparcaments a l'aire lliure i fins al 2055 en el cas de l'aparcament subterrani del mercat municipal. Són les conseqüències de privatitzar serveis, en perds el control polític. En el cas del Club Natació Molins, ens adjunta una auditoria dels números de 2014 a l'expedient que va costar 3.000 euros fer-la i que és molt completa i detallada i ens aporta quadres comparatius també dels preus proposats en cadascun dels serveis entre el 2015 i el 2016. Malgrat això, no argumenta perquè en la majoria de casos la xifra es manté i en els abonaments d'estiu s'incrementen. I pel que fa a l'Associació de Cases de Colònies, que gestiona l'edifici de Can Santoi, veiem que fan una proposta d'increments en pràcticament totes les taxes que ronden a un 2%, justificats en base a una idea genèrica d'apropar-se als preus competitius del sector. De debò que el plec de condicions accepta aquesta justificació?
Un altre àmbit, el de la tarifació social, traduïda en les ordenances 2016 en l'Escola de Música i en la Llar d'Infants, com a mínim en la documentació que tenim al nostre abast, i aquí en aquest àmbit sí que volíem explicar que el nom no fa la cosa, ho hem dit en més d'una ocasió. La proposta continuista de l'equip de govern manté un criteri de bonificacions per la gent que disposa de menys recursos, però que continua renegant de la idea central d'una tarifació social real, aquella que indica que qui més té més paga, qui menys té menys paga. La primera part de l'equació, a Molins, continua sense interessar l'equip de govern. I més coses que encara tenim diverses aportacions per fer. El govern ha dut a terme una modificació en la taxa clavegram que ha explicat ara mateix el regidor pel que fa al consum dels habitatges. L'ACA preveu 5 trams diferents que van des de menys de 18 metres cúbics fins als més de 54 metres cúbics consumits i fins ara l'Ajuntament només distingia 2 d'aquests 5 trams en les ordenances. Ara bé, en la proposta del govern ha aprofitat 4 d'aquests 5 trams previstos per l'ACA i des de la CUP ens preguntem per quins motius no s'ha practicat una distinció en la taxa en els dos primers trams, que són els de menor consum. És obvi que no és el mateix consumir un metre cúbic d'aigua que consumir-ne 27. I ja que el govern ha decidit començar a afrontar aquesta taxa de clavegram des d'un punt de vista progressiu, li demanem que no es quedi a mig camí. La taxa de clavegram ens porta a fer una consideració sobre l'aigua que en les darreres setmanes hem intentat explicar al conjunt de la població i que ja vam expressar l'any passat en el debat de pressupostos. Per què es desvincula l'aigua de les ordenances fiscals i previsiblement d'aquests pressupostos municipals? L'ingrés del cànon municipal de l'aigua entenem que quedarà reflectit en aquest segon document, però és en les ordenances on hauríem de disposar del balanç econòmic d'aquest servei. A dia d'avui ens trobem situacions kafkianes, que exemplificarem en la deixalleria. La deixalleria preveu dos tipus de bonificacions per als usuaris. Una d'elles, la taxa d'escombraries, queda recollida en la proposta d'ordenances fiscals de l'equip de govern que està presentant avui mateix. Però l'altra és una bonificació a la factura de l'aigua que pot arribar fins al 14%, que no queda recollit enlloc. Tan difícil és incloure l'aigua en el debat polític públic de la nostra vila? Una altra proposta nova per part de l'equip de govern és la incorporació d'un punt a les ordenances per establir aquests expedients per la utilització anòmala d'un habitatge o d'un edifici d'habitatges, és a dir, allò d'atacar una mica els pisos buits que portem reivindicant molts anys. Es té una taxa de 400,60 euros per cada expedient incoat i de 154,15 per cada requeriment d'incompliment. Després d'aquests 8 anys i mig explicant aquí l'Ajuntament per activa i passiva la necessitat de posar els pisos buits al mercat de lloguer, celebrem que una ordenança fiscal reculli de forma concreta aquesta opció. Cal que ara es posi en pràctica i de forma urgent, tal com hem expressat recentment a la taula local d'habitatge. I de la mateixa manera que ho celebrem, no oblidem que la llei espanyola preveu implementar un recàrrec del 50% de l'IBI als pisos desocupats de forma permanent, que encara que sigui una mesura amb moltes complicacions tècniques i que tots els ajuntaments que fins ara l'han provat no se n'han sortit amb èxit, això ho reconeixem, és un cas més on l'actual govern ha demostrat una nul·la voluntat política per estudiar-ho i trobar les vies per poder-ho aplicar. Un altre dels canvis de les ordenances, i vaig acabant, són petites modificacions en termes d'ocupació que no considerem especialment rellevants, malgrat que l'equip de govern ho hagi volgut remarcar dient que les empreses que es vulguin instal·lar a Molins de Rei encara ho tindran més fàcil a partir de 2016 eliminant part de les barreres tributàries. Això forma part de la nota de premsa que es va enviar la setmana passada. A grans trets estem parlant d'una bonificació que passa del 10 al 30%, d'una revisió de llicència d'activitats que passa del 0 al 5% i una bonificació d'implementació a la vila que passa del 10 al 20%. També aquí, doncs, considerem que la proposta de l'equip de govern és continuista i que els canvis venen arrel dels debats que es van tenir al Consell de Seguiment de la Crisi, que per cert encara no sabem quan es convocarà per primer cop en aquest mandat. I encara un darrer comentari. A Molins de Rei l'impost sobre vehicles està al topall màxim legal, cosa que compartim plenament com a grup municipal. I encara que tingui forma d'impost, volíem fer una reflexió. Cal que la gent que ocupa l'espai públic amb el seu vehicle privat sigui la responsable d'afrontar les inversions i el manteniment que necessita aquest espai de trànsit rodat, ja sigui amb l'asfalt, amb la senyalítica, amb els passos a nivell, etc. Caldria, també, afegir-hi els costos de salut i medi ambient que genera, així com els ingressos suficients per fer front a polítiques de transport públic realment eficaces. Estem convençuts que any rere any les aportacions econòmiques de les administracions públiques per tal que els vehicles privats ocupin l'espai públic superen de llarg les contrapartides que generen i no ho podem compartir de cap de les maneres. És un debat que es pot extrapolar en el cas de les taxes de guals i que en tot cas volíem exemplificar en el cas de les ordenances molinenques en què una llei estatal impedeix que puguem avui proposar un augment de l'impost sobre vehicles per fer front a polítiques públiques de mobilitat i salut potents i que capgirin la lògica actual de l'espai públic. Gràcies, Roger. Té la paraula l'Anna Aroc en nom de Molins Camina. Hola, bona
tarda a tothom, a tots els regidors, a la gent que ha vingut, a la gent que ho està seguint per la ràdio, i no li diré res a la meva filla perquè no es segueix en directe al ple, llavors no em veurà. Nosaltres en principi votarem en contra d'aquestes ordenances per diversos motius. I dic en principi perquè segons les respostes de l'equip de govern a les diverses... Bueno, ja ho ha dit, no? Que només que farà tres canvis a les taxes. És a dir, el que nosaltres... Quan acabem el debat, en principi votarem en contra. Ja continuem. No, no, però Anna, en tot cas, bueno, no sé si em toca ara. És a dir, nosaltres el que fem és, arrel d'haver de diverses converses hem tingut amb diversos grups polítics, però especialment en un, ja hem explicat al regidor d'inici una sèrie de canvis que es plantegen ara. Pot passar, i podria passar que ara en el debat, ara la CUP ha fet alguna proposta, mai se sap què direm, bueno, mai se sap, vull dir que ara diríem què direm, però podríem fer alguna cosa, diem podríem dir el què. En principi el debat podria generar alguna modificació. Perfecte, podria. Doncs, no és l'habitual, hem explicat les que teòricament faríem. En tot cas, el que farem serà fer el debat, veure si hi ha alguna altra possible cosa, i en tot cas votarem, abans de la votació de les ordenances, votarem les modificacions que el, diguéssim, que portaríem a... Votarem les modificacions del dictamen, que per tant serien la votació definitiva. Però en principi hi ha aquestes tres, i durant el debat veurem si hi ha alguna petita matització o no d'alguna altra cosa. Vale? Doncs, llavors, no sé si això, ho he aclarit, depenent de com es... com sigui el debat, doncs en principi nosaltres votarem en contra. Per una banda, no entenem aquest debat, si se li pot dir d'aquesta manera, sense fer-lo conjuntament amb el de pressupostos municipals. És molt difícil analitzar l'impacte de les ordenances si no tenim una previsió de pressupostos. Que no es puguin fer conjuntament dona la sensació, si m'ho permeteu, de que el govern directament no li interessa. Els motius me'ls puc imaginar, però tindré ocasió d'estendre'm més en aquesta qüestió el dia 26 al ple ordinari, on suposadament tindrem l'ocasió de debatre al fi aquests pressupostos. Aprofito, i no em cansaré de dir-ho, i ho he dit moltes vegades, tot i que sembla que a l'equip de govern no li dona importància, que haurien d'haver-se presentat aquests pressupostos segons la llei d'hisendes locals amb data límit 15 del 10. Per altra banda, directament el que anem a representar avui aquí no se li pot anomenar debat. Sincerament no trobo de rebut que l'equip de govern vingui aquí avui a presentar-nos unes ordenances que va presentar la premsa el dijous passat. És un autèntic exercici de prepotència i també diu molt de les ganes que té aquest equip de govern d'escoltar les propostes de la resta de grups municipals. També podria parlar del contingut de la nota de premsa que van enviar a principis d'aquesta setmana i la que per art de màgia l'IBI va desaparèixer de sobte de les ordenances, malgrat el seu importantíssim pes als pressupostos municipals. I si no he sentit malament, en l'exposició del senyor regidor d'avui tampoc no és que hagi estat molt protagonista. Llavors és quan em pregunto si de veritat necessitem un càrrec de confiança per fer aquestes notes de premsa que fan una mica de mal a la intel·ligència humana. Un dia provaré enviar-li un enfilat de despropòsits a veure si me'ls publica, que jo també sóc ajuntament. Ara ja entrant a les ordenances en si, em centraré en la més important de totes, l'IBI. He d'aclarir que en una setmana i amb un ple pel mig és molt complex mirar-se-les totes. Amb l'afegit que les consultes que hem fet al regidor Sánchez per aclarir alguns dubtes no han estat contestades fins ahir a la tarda, malgrat la predisposició que va mostrar la informativa. Per tant, em concentraré en explicar als ciutadans i ciutadanes de Molins de Rei aquesta pujada del 23,5% del tipus d'IBI, que ja ha comentat amb el Roger, per compensar una baixada del 18% dels valors cadastrals que va sol·licitar el govern central i per tal de no afectar els nivells d'ingressos municipals. Aquí n'hi ha moltes lectures. Per una banda, la demostració de que abans de la revisió, els valors cadastrals de Molins de Rei estaven a preu de bombolla immobiliària. I per tant, tots aquests últims anys ja hem estat pagant un IBI que no corresponia, perquè el valor dels pisos no reflectia la realitat que hem estat patint els últims anys. Per altra banda, assistir a com el govern municipal nega a les classes populars de Molins de Rei tota possibilitat de veure baixats els seus impostos de manera merescuda. I a més, considerant que entre el 0 i el 23,5% hi ha un ampli ventall de possibilitats. En resum, el rebut quedaria igual, com bé diuen els grups de govern, o això esperem, clar que mai no se sap, perquè a vegades sembla que és un 23,5 i després serà un 25, però el cert és que podria haver-se reduït, tot i que fos una mica, perquè som conscients dels topalls que té aquesta llei de l'IBI.
Aquests dies hem assistit a un espectacle en el qual les poques vegades que els membres del govern han dit alguna cosa de Líbia ha estat per defensar que la baixada dels valors cadastrals permetria als moliners i als molinenques beneficiar-se via altres impostos. I afegien, estem baixant la pressió fiscal a Molins de Rei. Doncs no estem d'acord en aquest argument, especialment quan surten de la boca d'un govern o de part d'un govern que és del Partit Socialista, perquè dels convergents no s'agafa de sorpresa, sabem sobradament què interessos defensen. Però m'agradaria saber com explicareu als vostres votants que tenint l'oportunitat de baixar una mica els impostos no el feu, perquè ja ho veran compensat via plusvàlua o impost de transmissions, millor, via impost de patrimoni o de successions. Com s'explicarà al Canal o a Riera Bonet? Quants contribuents d'aquests impostos tornaran allà? Per últim, l'altra gran excusa que han fet servir des del govern per justificar aquesta pujada ha estat que no es poden mantenir el nivell de serveis i inversions a la vila baixant el nivell d'ingressos. Pensem que no totes les despeses són inversions. Per exemple, els salaris dels càrrecs de confiança, els de l'equip de govern, les subvencions a grups municipals o els diferents serveis externalitzats, o contractats a preu d'or sense haver-ne una necessitat real. La despesa corrent en serveis privatitzats suposa aplicacions pressupostàries molt més grans que les inversions, només en neteja viària més de 2 milions d'euros. Ja per acabar parlarem de proposta, de la que ens agradaria haver pogut fer abans, amb més temps per estudiar-ho tot. Ja estava el nostre programa i ho mantenim. Volíem introduir l'IBI progressiu en funció del valor cadastral, de manera que paguin un tipus més alt els propietaris amb immobles de major valor. I també han de pagar més aquells que tenen més immobles i un tipus mínim aquells que només disposen del seu habitatge habitual. Sense oblidar-nos del recàrrec del 50% sobre els pisos buits que contempla la llei d'hisendes locals, malgrat la taxa nova. En som conscients que la llei no deixa molt de marge als ajuntaments per les bonificacions i les que contempla tampoc no és que siguin molt socials, començant per la de les famílies nombroses que no té en cap moment en compte el nivell de renda de les famílies i pot donar-se el cas de que una família pudent amb molts fills sigui la més beneficiada. Per tot i això hem de ser capaços de trobar la millor manera per tenir un IBI més just amb la nostra ciutadania. Ja per concloure, demanar-li a l'equip de govern que rectifiqui una mica aquesta manera de treballar. En 15 dies probablement tindrem el ple d'aprovació de pressupostos i estem a temps de trobar consensos per bé de la vila. La primera persona amb la que vaig parlar després de les eleccions de tots els que estem aquí va ser tu, Joan Ramon. I aquell dia em vas dir que tenies moltes ganes d'escoltar-nos a tots i d'obrir el govern. Doncs bé, acabem de començar la legislatura i encara podem rectificar. Gràcies. Gràcies, Anna. Més intervencions? La Sílvia Guillén en nom d'Esquerra Republicana. Bona nit a tothom. Bé, a risc de repetir-me perquè som pràcticament el darrer grup municipal, o potser l'últim, que intervindrà en aquest ple. Potser que diguem coses que altres grups municipals també coincidim. En primer lloc, hem de dir que de nou les ordenances i els pressupostos municipals no es votaran en el mateix ple. L'elaboració del pressupost s'inicia amb les previsions d'ingressos municipals d'acord amb les ordenances a aprovar, que és precisament la fase en la qual ens trobem avui. És a dir, amb les ordenances determinem els ingressos a nivell local que podem tenir a través dels impostos, taxes i preus públics. I els pressupostos el que fem és definir com ens gastem els diners que es preveuen ingressar. És per això que des del grup municipal d'Esquerra defensem que es votin en una mateixa sessió plenària, ordenances fiscals i pressupostos, ja que considerem que hauria de negociar-se de forma conjunta. Som conscients que enguany, i a diferència de l'anterior mandat, l'acord de govern entre Convergència i PSC facilita i molt l'aprovació d'aquestes ordenances fiscals. De fet, l'acord signat entre les dues forces polítiques dona la màxima estabilitat al govern i tots sabem que en l'àmbit local el que dona més estabilitat és l'aprovació d'ordenances i pressupostos. Una aprovació que avui quedarà garantida per la majoria absoluta del govern i que no requerirà cap altre tipus de suport per part dels grups de l'oposició. Malgrat això, des d'Esquerra Republicana hem treballat una sèrie de propostes per les ordenances municipals. Hem mantingut reunions amb el president de l'Àrea d'Economia i Serveis Generals i també amb el regidor d'Economia i Finances i aprofito per agrair-los la seva predisposició a escoltar, valorar-ne la viabilitat i en alguns casos fins i tot acceptar algunes de les nostres propostes. Creiem que els hem traslladat una proposta coherent. Hem posat sobre la taula propostes que fossin assumibles pel govern municipal, perquè la nostra voluntat ha estat la de millorar el document
document sense demanar impossibles. Certament estem aquí per fer propostes, però també per fiscalitzar l'obra de govern. Per això lamentem el retard del govern en fer-nos arribar la informació relativa a les ordenances fiscals, tan sols 9 dies abans de la celebració d'aquest ple. 9 dies, insisteixo, per estudiar la seva proposta, per comparar-la amb la proposta que ens van fer l'any passat, per treballar una proposta pròpia i per negociar-la amb vostès. Treballen tard i ens fan anar tard a nosaltres. Per això els demanem que aquesta situació no es torni a repetir d'ara endavant. Tenim tot el dret de disposar del temps necessari per estudiar com cal les ordenances i, si pot ser, vinculades, com dèiem abans, als pressupostos. Al nostre parer, però, hi ha una cosa pitjor que entregar tard la informació i és la de presentar la seva proposta davant els mitjans de comunicació enmig de les negociacions amb la resta de grups municipals i abans de ser aprovades pel ple municipal. Sí, ja sabem que això ja ho tenen guanyat i que per a vostès haver-ho de passar pel ple és un pur tràmit, sort encara que es tracta d'un tràmit obligat per llei. Però, sincerament, ens sembla una manca de respecte considerable donar per fet un assumpte que suposadament s'està negociant amb els grups de l'oposició. L'any passat vam centrar les nostres intervencions en un dels aspectes capdals de les ordenances fiscals, l'IBI, i nosaltres en aquest ple en parlarem de l'IBI. Ja aleshores compartíem la decisió del govern municipal de no augmentar la major part dels impostos i taxes, adequant-nos així a la situació socioeconòmica de moltes famílies de la nostra vila. Al nostre entendre, però, aquesta circumstància no es donava amb l'IBI, que en comptes de congelar-se pujava un any més. Recordem de nou que els molinencs i molinenques no pagaven el mateix que l'any anterior, pagaven més. L'última revisió cadastral a Molins de Rei es va fer l'any 2006 i va suposar un increment molt important en els valors dels béns immobiliaris. En els darrers 10 anys, però, l'Ajuntament va decidir aplicar un coeficient reductor en els rebuts a fi i efecte de minorar l'impacte de la revisió cadastral. Amb això, l'augment del rebut de l'IBI era del tipus de l'IBI de l'any anterior multiplicat pel coeficient reductor, i això comportava que any rere any l'import de l'IBI pugés. En cap cas podíem parlar de congelació. Certament, vostès no van aplicar cap increment a la taxa de l'IBI, però a la pràctica l'import del nostre rebut anava augmentant. Vam demostrar que moltes ja es van suportar un augment de l'IBI superior a l'anunciat per vostès. Vostès parlaven d'un increment mitjà de l'1,4% en els rebuts. Nosaltres comprovàvem per nosaltres mateixos que la mitjana se situava en el 2,65%. Malauradament, però, no tothom va poder comprovar si li estaven donant gat per llebre, perquè no tothom va poder fer les comprovacions necessàries per conèixer l'impacte d'aquesta suposada congelació en el seu rebut. Els justificants bancaris no donaven en molts casos la informació necessària perquè els contribuents coneguessin les dades i l'import anual del seu rebut, que és el que permet comparar fàcilment amb el de l'any anterior. Per això vam fer un prec referent a la informació de l'IBI, en aquell cas del 2014, en relació a la informació que apareix en els justificants de pagaments domiciliats. Un prec, recordem, que va ser respost, però en cap cas ha estat resolt. A dia d'avui, moltes entitats bancàries segueixen sense fer cap modificació en aquesta informació, que apareix de forma absolutament limitada i gens entenedora. Avui tornem de nou a formular aquest prec perquè ens permet explicar que la informació que s'ofereix sobre l'IBI al contribuent va en contra clarament dels criteris de transparència i bona gestió dels tributs municipals. El que els demanem simplement és que reprenguin les gestions que siguin necessàries per tal que el contribuent de Molins de Rei se li faciliti tota la informació que se li havia facilitat sempre. Concretament, demanem que s'incorpori als justificants de pagament la base liquidable de l'impost sobre la que s'aplica el tipus impositiu. El tipus impositiu que, com veurem avui, acorda el ple de l'Ajuntament. I la quota líquida anual, és a dir, l'import total de l'impost que el contribuent pagarà en el conjunt de les 4 quotes. Dit això, seguim compartint la decisió del govern municipal de no augmentar la major part dels impostos i taxes. La situació econòmica de la major part de les famílies de la vila no ha millorat. Només cal veure el dia a dia dels serveis socials del nostre Ajuntament. Malauradament, aquesta crisi no és estacional, sinó estructural, i ha vingut per quedar-se. Per això no podem compartir la decisió del govern municipal de congelar l'IBI precisament ara que té l'oportunitat de baixar-lo. Som plenament conscients de la davallada d'ingressos propis dels últims anys, fruit de la crisi. També de les menors aportacions rebudes per part de tots els organismes públics, de la normativa d'estabilitat pressupostària i dels ajustos als que s'ha vist sotmès l'Ajuntament. De la mateixa manera, som conscients que l'IBI és el principal ingrés del nostre Ajuntament, el de tots, però també recordem el principal impost que paguen els vilatans.
Durant els darrers 10 anys hem demanat a la gent de Molins de Rei que s'estrenyi el cinturó amb l'IBI. Per això demanem al govern municipal un petit gest que rebaixi la pressió fiscal de bona part de la població. Un gest que ens beneficia a tots i no pas als que tenen més diners o més propietats. Una rebaixa de l'IBI no suposa tancar serveis socials o acomiadar treballadors de la casa, com ha manifestat l'alcalde públicament. No, evidentment, si vostès no volen. La seva voluntat, però, és tenir els mateixos ingressos que en anys anteriors. Les seves prioritats, clarament, no són les mateixes que les nostres. Nosaltres busquem una fiscalitat més justa, progressiva i distributiva, dins sempre del marc legal, que, com tots sabem, té les seves limitacions. Per això demanem aquesta rebaixa de l'IBI que pugui beneficiar moltes més persones de la nostra vila i bonificacions per a famílies nombroses i per a habitatges de protecció oficial d'emergència social. També busquem fomentar la igualtat d'accés als serveis públics i oferir més atenció als col·lectius i àmbits més necessitats de protecció i defensa. Per això hem demanat augmentar les bonificacions que la llei permet per a col·lectius amb més vulnerabilitat i incorporar les persones aturades de llarga durada i en risc d'exclusió social a les bonificacions i excepcions de les ordenances. I també hem fet propostes per fomentar l'ocupació, l'estabilitat laboral i l'emprenedoria responsable. En definitiva, un total de 5 propostes de caràcter general i 14 propostes de major concreció que en una propera intervenció passarem a detallar. Gràcies, Sílvia. Com que no hi ha més paraules, s'acabaria el primer torn d'intervencions i llavors el regidor Ramon Sánchez pues, anirà responent i explicant algunes coses més. Gràcies, alcalde. Bé, començaré per Esquerra, que així acabarem abans. A veure, el tema de la més informació en el rebut de l'IBI. Això ho vàrem parlar en la reunió que vam tenir amb vostès i vam dir que això no depenia de l'Ajuntament, això depenia de l'ORGT i que possiblement seria per un tema del CEPA. De totes formes, nosaltres continuarem, ho tornarem a demanar. Som conscients de que estaria bé que es posés més informació perquè tothom tingués clar els valors, però que no depèn de l'Ajuntament. Per molt que vosaltres ho fem, no imprimim els documents. Miri, a vostès els voldria agrair la tasca que han fet de voler reunir-se amb aquest regidor i amb aquest govern i portar propostes que les hem estudiat, que les hem treballat, que algunes d'elles no les hem pogut dur a terme perquè creiem que necessitem un estudi més gran. Necessitem saber, algo que vostès no han pogut fer, quin és l'import o la quantia que suposa les demandes que vostès ens proposen, però hem agafat la voluntat i el desig de treballar-les durant aquest any i de passar-los tota la informació perquè, si s'escau, vostès les puguin portar de cara al proper any. Miri, de l'IBI del 2006, aquest IBI va venir per un... Això ho va marcar l'Estat. El que passa el 2015 és que ens acollim nosaltres. L'Ajuntament podia o no podia acollir-se a la regularització cadastral. Però el nostre pensament ha estat des d'un principi pensar en la gent de Molins de Rei. I sabem que aquesta discussió, podríem dir, demagògica de si hem baixat i hem pujat i hem apujat els impostos, doncs sabíem que existiria. Però el que nosaltres hem posat en valor és tot allò que repercutirà en positiu amb la gent de Molins de Rei. I evidentment, si nosaltres hem d'assumir aquesta rebaixa del 18%, l'assumirem. Però alhora nosaltres hem de continuar vetllant perquè tots els serveis que s'ofereixen a Molins de Rei es continuïn prestant. I per continuar prestant aquests serveis, nosaltres haurem de garantir que el marc d'ingressos que tenim sigui el més semblant als anys anteriors. Si aquest escenari no es produís, aquest augment o aquesta pujada de l'IBI no la tinguessin en compte, vostè a mi m'hauria de dir què haig de tancar. I a mi això ningú de vostès m'ho ha posat sobre la taula.
Per tant, aquest govern, que amb aquesta pujada del 23%, del 23,5%, ja preveu un ingrés inferior, té una consignació inferior a la de l'any 2015, per tant, som conscients que ingressarem menys, tot i aquesta pujada. Passem d'un pressupost de 8,5 milions a 8,4 milions. Per tant, tenim en compte aquesta disminució que ja preveiem d'ingressos. El que no pot dir és que pugem a l'IBI un 23%. Senyors d'Iniciativa, miri, la documentació que hem enviat, intentarem millorar-ho. No se'ns caben els anells, hem d'intentar buscar altres fórmules per millorar-ho. L'únic que el senyor Ivan Arcas, no sé si a vostè li sona, doncs va ser ell qui va demanar que aquesta documentació s'enviés fa anys via Dropbox. Per tant, li consulta vostè amb el senyor Ivan a veure si va ser ell qui ho va fer. Preus públics. Els preus públics, escolti'm, això ho estem portant des de fa molts anys d'aquesta manera. Per tant, no veiem la necessitat de canviar-ho. En quant a la tardança de la informació, miri, els hi hem donat les ordenances quan hem pogut. Els hi vàrem dir que els hi avançaríem abans de la informativa i així ho hem fet. Lamento si el document pesava molt o no se l'han pogut imprimir o no se l'han pogut treballar. Però vostè i jo hem parlat aquest dematí. Fa 9 dies i vostè a mi no m'ha trucat. Els membres de la CUP. Un altre grup amb el que vàrem parlar, vàrem presentar els seus dubtes, els quals van ser respost, crec que en la majoria dels casos, i vam atendre les seves peticions. Agrair-los la comprensió que han tingut vostès amb aquesta pujada d'IBI que hem de fer. La regularització d'IBI i la consignació. Perdó. I vostè va fer saber que vostès eren conscients de que estàvem en el topall baix i que, per tant, això hauria de tenir la pujada. No tanquem la porta a fer un nou estudi sobre l'IBI. No la tanquem. Podem mirar-ho i ho podem treballar. En quant als tipus diferenciats, dir-li que allà tenim tipus diferenciats, ja sigui per la indústria o ja sigui pels comercials. Però aquí també en podem parlar, però hi ha línies que nosaltres no podem o no estem disposats a trencar. Amb l'IBI diferenciat per les indústries creiem que podem parlar-ne i pot haver-hi marge de maniobra, però en el tema del diferenciat per a comercials aquí no ens hi trobaran. En tot cas, acabaria aquesta resposta en aquest primer torn d'intervencions. Si hi ha alguna... A part que ara poden haver més dubtes o més qüestions, si hi ha algun aclariment que creieu que s'ha de fer, ens ho podeu comentar i s'obriré aquest segon torn d'intervencions. Qui voldria començar? Sempre el primer sempre costa, però sempre pot provocar... La senyora Sílvia Guillén, en nom d'Esquerra Republicana. Bé, començo jo mateixa. Gràcies en primer lloc per reconèixer públicament aquesta pujada de l'IBI. Gràcies. Jo no sé si algú ha parlat en algun moment de rebaixar l'IBI un 18%. Nosaltres, en la nostra boca, no ho haurà sentit. En tot cas, hem demanat un gest per part del govern municipal. Crec que es confonen de grup municipal quan diuen que diem que volem que rebaixin un 18% d'IBI, bàsicament perquè no volem que entrem en bancarrota. És una cosa, em sembla que bastant absurda i inassumible.
No sé tampoc qui ha dit que pugi un 23%. Insisteixo, jo crec que es confonen de grup municipal perquè no és el nostre cas. No és el nostre cas. I no em parli de demagògia, vostè que m'està dient que no pot baixar l'IBI i si no, què hem de tancar? Home, més demagògic que això, no cal tancar res. Almenys per part nostra no hi ha cap voluntat de fer cap tancament. Hi ha moltes maneres de tractar els pressupostos i m'agradaria fer-li una proposta de què podem modificar, però com que no tenim els pressupostos, doncs no li puc dir el què. Quan tinguem els pressupostos li direm exactament què és el que nosaltres rebaixaríem, què és el que modificaríem, però a dia d'avui no disposem dels pressupostos. D'aquí que demanem el debat conjunt i d'aquí que demanem la informació a temps per poder-la tractar. En aquesta segona intervenció ens volem centrar en les propostes concretes que ha fet Esquerra Republicana de Catalunya en aquestes ordenances fiscals. Algunes d'elles han estat incorporades, com s'ha anunciat al començar el ple, i d'altres doncs, entenem que s'està estudiant la viabilitat econòmica. Pel que fa a l'impost de béns immobles, nosaltres en l'IBI demanàvem una bonificació de la quota íntegra de l'impost per a famílies nombroses que podia arribar fins al 90% sempre en funció del nombre de fills o filles, del nivell de renda familiar i del valor cadastral de l'immoble. I una bonificació del 50% en la quota de l'IBI per a habitatges de protecció oficial d'emergència social mentre es mantingués aquesta condició, de manera que ajudaríem a evitar l'exclusió residencial. Pel que fa a la taxa de residus, proposàvem una bonificació la taxa del 10% per famílies nombroses i monoparentals i del 15% per famílies nombroses especials respecte al seu habitatge habitual. Com a mesures de foment de l'ocupació, estabilitat laboral i emprenedoria responsable i centrar-nos en l'IAE, proposàvem una nova bonificació del 30% per foment de l'ocupació en cas d'increment d'un 10% o més de la plantilla amb contracte indefinit. Una nova bonificació del 10% per a empreses amb rendiment negatiu fins al 25% sempre que no hi hagués reducció de plantilla ni precarietat laboral, com a màxim 3 exercicis consecutius. Una nova bonificació de l'IAE per al foment d'ocupació de persones amb risc d'exclusió laboral, una bonificació que seria del 50% si l'increment de la plantilla en contracte indefinit inclués un mínim del 50% de persones amb risc d'exclusió laboral, és a dir, majors de 45 anys, menors de 30 anys, aturats de llarga durada, persones amb minusvalidesa, igual o superior al 33%, amb una limitació a l'exercici on es produïssin les contractacions. També pel que fa a la taxa de residus, proposàvem aquesta nova bonificació per a empreses de nova creació i locals comercials que seria regressiva durant 3 anys, amb una sèrie de percentatges, i una nova bonificació del 25% a les empreses que tributen per IAE que es vinculés a la necessitat de mantenir la plantilla estable i en contracte indefinit. Com a mesures per a fomentar el reciclatge, hem proposat una nova bonificació d'aquesta taxa de residus, 5% quan s'utilitzi com a mínim 2 vegades a l'any, al servei de recollida gratuïta de mobles i residus voluminosos, això com a mesura per a contribuir al reciclatge i evitar l'abandonament de residus al carrer. Com a mesures per a fomentar altres àmbits com ensenyament, cultura i esports, en el cas de l'ús d'instal·lacions esportives, demanàvem una exempció de pagar el preu públic per a les activitats organitzades per entitats si anaven dirigides a col·lectius amb problemes d'exclusió social, esport adaptat o bé quan la recaptació destinada a projectes benèfics o de cooperació i solidaritat. També demanàvem la gratuïtat d'accés a la piscina municipal en el supòsit excepcional d'onades de calor, sempre dins els límits de l'aforament permès. Promocions per a socis actuals o nous socis de la piscina municipal amb bonificacions de fins al 75% per aturats de llarga durada amb limitació horària de baixa freqüència. Incloure una bonificació del 75% en el preu d'accés a les instal·lacions de la piscina municipal per a persones discapacitades d'entre 4 i 15 anys, sempre en funció del nivell de renda. I, per altra banda, introduir la possibilitat de fer casaments a la sala gòtica, patir de la Federació Obrera o altres edificis emblemàtics del patrimoni municipal amb l'objectiu de facilitar l'ús d'espais municipals i divulgar el patrimoni propi. Per últim,
últim, i en relació als animals de companyia, proposàvem que la taxa pels serveis relacionats amb els animals de companyia es pogués introduir una exempció nova per a persones que adoptessin animals en centres protectors que no haurien de pagar taxa d'inscripció al cens d'animals com a mesura per afavorir l'adopció de mascotes. Com dèiem, algunes d'aquestes propostes han estat, totes han estat valorades per l'equip de govern, algunes han estat incloses i altres, doncs, com s'ha dit, s'està estudiant la viabilitat econòmica. Ens agradaria conèixer aquí en el ple quines serien les propostes que des d'Esquerra Republicana de Catalunya s'han fet i que com a equip de govern doncs, estarien disposats a valorar. Algunes d'elles evidentment s'han descartat perquè l'equip de govern, ja ho explicaran, suposo, doncs entenc que ja queden cobertes per altres, algunes estan a les bases d'execució de pressupost, altres doncs, queden cobertes per altres tipus de bonificacions, per tant ens agradaria conèixer doncs, el posicionament de l'equip de govern respecte a aquestes propostes, bàsicament per saber fins a quin punt estarien disposats doncs, a estudiar la viabilitat econòmica de les que no han estat incloses finalment en aquestes ordenances fiscals. Gràcies, Sílvia. Més intervencions de Roger Castillo en nom de la CUP. Bé, nosaltres ens limitarem a respondre algunes qüestions que han anat sorgint. D'entrada, dir que algunes de les propostes que presenta el grup d'Esquerra ens semblen molt interessants. Esperem doncs, que, més enllà d'aquestes tres doncs, que el govern accepta ja d'entrada, hi ha altres que pensem que tampoc té gaire cost o gaire complicació fer-ho. Per tant, entendríem que estaria bé que es posicionin en debat i no limitar-ho, si avui no hi ha temps, doncs, que avui ho tanquem i fins aquí, perquè al final hi ha coses que poden ser d'utilitat doncs, pública, com la mateixa onada que la piscina municipal que s'obri, doncs, que ens semblen coses que de vegades poden ser de calaix i que quan algú ho posa sobre la taula doncs, està bé que ho aprofitem tots, li donem la validesa que té i a partir d'aquí doncs, ho acabem aprofitant. En tot cas, de les coses que han anat sortint, tenim alguns dubtes o propostes que hem plantejat i que no hem tingut resposta encara. Esperem doncs, que sí, que en aquest segon torn pugui ser. La tarifació social és un dels temes doncs, que posem sobre la taula. Voldríem saber si tindrem algun marc on poder debatre de cara a futures millores d'aquesta tarifació social. Nosaltres ho entendríem més com una avançar cap a la tarifació social real, però li podem dir com vulguem, amb el nom ara aquí sí que no farem la cosa, però sí que ens agradaria doncs, no tant posar dia i hora, sinó tenir el compromís doncs, que tindrem durant el proper mes, mes i mig, un espai de debat per poder parlar de com concretem aquesta idea de que qui més té paga més, qui menys té paga menys, a la pràctica, en el nostre municipi. També hem plantejat estudiar un sistema de bonificacions per l'IBI, un sistema general diguéssim a nivell de poble, això ho hem plantejat molts altres anys, en alguns anys quan se'ns ha respost doncs se'ns ha dit que sí que s'estudiaria aquesta proposta, seguirem esperant que s'estudiï algun dia, però en tot cas no volem deixar de posar-ho de manifest. Una altra de les propostes que hem plantejat és que el cànon municipal de l'aigua quedi específicament reflectit en aquest document, que a dia d'avui doncs, no queda reflectit per cap banda, estaria bé doncs, que això entenguéssim que és important pel conjunt dels vilatans, que això és el que estem intentant explicar des de fa uns quants dies, unes quantes setmanes i uns quants anys, de moment sense massa èxit. Més cosetes que han anat sortint, tot i que no anaven referides al nostre grup polític municipal, volíem fer dos comentaris. D'entrada, quan es diu que no es pot diguéssim fer aquests justificats de pagaments domiciliaris o fer les apreciacions que pertoquin, perquè ho té la gestió a l'ORGT, recordem que va ser aquest govern municipal qui va decidir doncs, traspassar aquesta gestió en lloc de fer-la directa per part del municipi com havia estat fins al 2013, doncs traspassar-la a la Diputació de Barcelona a través de l'ORGT. Per tant, entenem que té tot el dret del món aquest ajuntament a exigir-li a l'ORGT que faci això o si no recuperar el servei, que és el que al final doncs, estem dient en molts altres casos, que ja advertíem en el seu moment que això podia generar certes doncs, problemàtiques, aquesta n'és una, doncs solucionem-ho o que ho facin ells o si no, escolta, recuperem aquesta gestió de servei i cap problema, perquè fins al 2013 ho vam fer sense masses manies per part d'aquest ajuntament. D'altra banda, no tolerem que es facin expressions del tipus tancar serveis si hi hagués una disminució d'ingressos. Hi ha prioritats polítiques, ho demostrarem plenament d'aquí a unes setmanes quan parlem de pressupost municipal, tenim despeses superflues en aquest ajuntament doncs, bastant enumerades des de fa uns quants anys, una cosa és que s'entenguin per part nostra que són superflues, per vostès doncs, potser no ho són tant, però en tot cas
cas, si baixessin els ingressos, no hauríem de tancar serveis, hauríem de fer altres tipus de mesures que sí que podem fer doncs, des de l'Ajuntament i que passen també per una qüestió de voluntat i prioritat política, que ja explicarem, reitero, quan fem el debat de pressupostos. Sobre els tipus diferenciats, que ha estat aquí l'element doncs, que havíem preguntat de forma potser més central en la primera intervenció. Nosaltres ens agradaria saber exactament quins hi ha en marxa, que no haguem detectat en la documentació que tinguem. Estem parlant de tipus diferenciats, no tant de l'IBI en naturalesa urbana pel que fa a residents i pel que fa a diferenciar-los amb altres serveis com oficines, locals comercials, això, sinó dins de locals comercials, dins d'oficines, dins d'ús industrial, fer aquest tipus diferenciat dins de la mateixa categoria que legalment es permet, que hi ha ajuntaments que ho estan aplicant des de fa un any i que està donant doncs, fonts d'ingressos que un ajuntament del tamany de Berga són de més de 200.000 euros. Ho dic perquè és una xifra que pot ser significativa per aquest ajuntament, que ens permetria fer altres tipus de mesures i que en tot cas pel que fa a l'IBI sí que ens podria doncs, al final no haver augmentat tant el tipus impositiu, que és el que vostès estan plantejant, que nosaltres ja els hi hem dit d'entrada, no ens sembla malament, però evidentment sempre que vagi lligat a aquest tipus de mesures. Per tant, nosaltres sí que intentaríem concretar la petició en aquests termes, tipus diferenciats de l'IBI de naturalesa urbana dins de cada un d'aquests àmbits, aparcaments, locals comercials, oficines, ús industrial, oci hostaleria, que són diguéssim aquests àmbits diferents que podíem arribar a fer-ho, que la llei sí que permet, altres àmbits com solars, per exemple, doncs no ho permet, i en àmbits com és l'ús residencial dels habitatges tampoc ho permet, això en som conscients, però en aquest sí que ho permet, i per primera vegada que hi ha ajuntaments que sí que ho poden tirar endavant d'una forma pràctica, real, i que no tenen cap veto, com altres coses que sí que s'han provat, que han tingut diverses complicacions, doncs demanaríem com a mínim que es pugui atendre. I reiterem, no tenim cap problema en si es considera convenient fer-ho de cara al 2016, doncs presentar unes al·legacions, diguéssim, acordades per entendre'ns entre el govern i aquest grup d'aquí a uns dies per poder fer un ple on puguem afegir aquests temes si es considera que això pot generar que la informació es pugui analitzar amb una mica més de calma. No tenim cap problema en fer aquest tipus de mesura. I un últim comentari. La tardança en la informació, evidentment, que perjudica el debat. I, evidentment, hi ha hagut tardança d'informació. Jo penso que això no hauríem de deixar-ho passar. 9 dies per veure unes ordenances per poder recollir-les, debatre-les, arribar a una reunió amb l'equip de govern, intentar plantejar alguna cosa i arribar al ple i plantejar-ne d'altres que han sortit en aquests darrers dies perquè encara no havíem tingut temps de mirar el conjunt de la documentació, de mirar altres experiències, de mirar a veure com podem revertir que aquest document acabi millorant, doncs no és la manera idíl·lica de treballar i esperem doncs, que sigui l'última vegada que tinguem aquests marges, diguem-ne, excessivament limitats de temps per ser molt suaus. Gràcies, Roger. A demanar paraula al senyor Pere García en nom d'Iniciativa. Sí, senyor Sánchez, miri, jo fer esment de companys que han estat a la política, si vol, crec que no és el lloc a dir ara, però referim a l'Ivan Arques, evidentment, va estar el temps que va estar, va fer la feina que va fer, per cert, ben feta, i ara en aquests moments ja no és si vostè vol, parlem d'altres polítics, d'altres signes que han estat aquí, però crec que no és el debat en aquests moments. Dit això, crec que els mitjans milloren i el que amb el seu moment es va implantar i es va donar com a doncs, prioritat d'ordre, crec que en aquests moments pot ser molt i molt més àgil. Tots els companys de l'oposició s'han referit, jo el primer, a la tardança de la informació. Intentar que qualsevol persona amb les condicions de la informació que tenim això ho pugui revisar i fer doncs, aportacions en 9 dies, escolti, jo crec que és una mica hiperrealista. I jo crec que sí que és demagògia i els companys també ho han dit i estic d'acord amb ells en dir que si es recapta menys haurem de tancar serveis. Això és intentar tocar una mena de fibra que jo crec que no es correspon. Ja s'ha dit, per tant, no vull repetir, hi ha moltes altres prioritats que es poden retocar abans de tancar uns serveis tan bàsics. Gràcies. Pere, demanar la paraula a la senyora Anna Aroc en nom de Molins Camina. No, jo només que dir que d'aquest debat em quedo el que ha dit el regidor Sánchez, sí, que estan disposats a estudiar al llarg de l'any propostes d'ordenances per tal d'incorporar-les a les de l'any que ve. Doncs nosaltres ens comprometem a treballar ordenances i pressupostos al llarg de l'any i fer-los arribar a les nostres propostes i esperem que en aquest sentit el debat cara a l'any que ve sigui més ample, en el temps com a mínim. Gràcies. Gràcies, Anna.
no hi ha cap altra intervenció, passaríem... Sí. El que farem és anar, amb, sobretot especialment a la petició del grup d'Esquerra Republicana, de les diverses propostes que han fet, a part de les que hem acceptat, que s'han explicat al principi, diguéssim, quines consideracions fèiem, les anem responent diversos membres del govern i específicament també una per part de la CUP, intentaré també aclarir-la jo mateix, i després aquest final del segon torn l'acabarà també el regidor de Finances. Per tant, començarà el Miquel. Gràcies, bona tarda a tots. Ho faig també com a govern, evidentment, no? I des del punt de vista, algú ha fet alguna referència al grup socialista, nosaltres hi creiem en la progressivitat. El problema que tenim, i jo crec que ho ha explicat perfectament els companys de la CUP, és que tenim en alguns casos normatives que ens impedeixen, per desgràcia, ja que quan algú ha intentat fer alguna novetat, sobretot en els temes dels impostos, ens hem trobat que algú legisla contra els ajuntaments. Legisla contra els ajuntaments. Tenim administracions superiors que en comptes d'intentar ajudar els municipis es dediquen a legislar en contra dels municipis o a legislar moltes vegades pel damunt de l'opinió dels municipis, i el que fan és que siguem nosaltres els que tinguem que anar després fent correccions en aquesta línia. A Molins, durant molts anys, hem sigut pioners en algunes de les mesures. Després, algunes han anat adaptant a altres realitats. I nosaltres, algunes de les coses que tenen, no les diem bonificacions als impostos perquè no es poden dir ni es poden fer, tal com diu la normativa, i les traslladem. I aquí sempre s'ha fet el debat dels pressupostos. És veritat que aquí avui no tenim aquest debat, i coincideixo, ja hem expressat el que segurament hagués sigut bo. Alguna vegada l'hem tingut, i el pressupost en paral·lel a les ordenances, i tampoc l'hem tingut aquest debat. No ho justifico, Jo sóc de l'opinió, i ens agradaria, i intentarem en aquesta línia, com deia el regidor, treballar perquè això no torni a passar i fer aquest debat en paral·lel, que crec que és veritat que és important. Però a les ordenances, a les bases d'execució, nosaltres intentem fer coses de la progressivitat, i en aquesta línia, durant els darrers anys, hem aprovat bonificacions, ajuts, nosaltres li diem ajuts, no li podem dir bonificacions, amb l'IBI i a la taxa d'escombraries. Jo no sóc partidari de que els que més tinguin paguin menys, però de moment nosaltres això tenim molta dificultat, que en grans impostos que ens venen d'altres administracions, com ho regulem, val? Jo sóc de l'opinió que qui més té, jo crec que això segurament coincidim pràcticament tots, crec, el que més tingui, pagui més. Però és veritat que les administracions locals ara mateix no tenen eines importants per poder legislar sobre això. I aleshores ens inventem coses que en alguns casos, com hem fet en alguna de les propostes que s'han fet dels companys d'Esquerra Republicana, les recollim a les bases d'execució del pressupost, ja sigui en els ajuts de l'IBI, ja sigui en els ajuts de les taxes d'escombraries, o incorporant, com hem fet avui, el tema de famílies monoparentals i tal. Altres que s'han comentat i se'ns demanava per part dels grups de dir, escolta, les que vosaltres heu dit inicialment que no, expliquem el per què. Expliquem el per què, no perquè estiguem en contra, i els hi hem traslladat, creiem que són coses que s'han d'estudiar bé, entre les coses perquè també, aquesta sí que és veritat que algunes estan reflectides a la llei de pressupostos, és a dir, que l'Estat sí que permet que aquestes bonificacions es puguin fer per part de les administracions locals, però no sabem quin és el recorregut que té. Ja les hem explicat, al ser una novetat per a nosaltres, això, ni el podem quantificar, ni podem comparar, ni sabem si és efectiu. En alguns casos ja els hi hem explicat perquè consideraven que no érem efectius i que havien fet correccions, precisament per evitar, com ens passava la bonificació de la taxa de les escombraries, evitar que estiguem bonificant a grans empreses per un servei que ara mateix no li prestem, per cert, perquè nosaltres no fem el servei a industrial, als productes industrials, i que en tot cas això, d'aquesta proposta que ells ens feien, es beneficiessin tots els bancs de la vila, i no paguéssim aquell impost de taxa que està posant d'una manera. Llavors, tot això, que no és una excusa, però que és veritat que l'hem d'estudiar, hem de veure com es fa, hem d'agafar el compromís de dir, escolta, com està funcionant. Us explicàvem amb la comparativa que fèiem de l'Ajuntament de Sabadell, que efectivament ha aprovat algunes d'aquestes mesures, i que enteníem que l'Ajuntament de Sabadell, quan estava fent aquestes mesures dirigides a l'IAE i a la taxa d'escombraries, en paral·lel havia proposat una pujada d'un 1% de les dues taxes.
val? Bueno, disposats a entendre de que com vosaltres heu tingut poc temps per estudiar-ho, nosaltres també, per poder fer aquesta projecció econòmica, aquest compromís d'aquest govern, i jo ho hem manifestat abans amb vosaltres, però que agafem aquest nosaltres com a compromís de totes aquestes propostes que us hem dit, que creiem que són bones i que són acceptables, que s'han de treballar perquè no cometem errors, tots plegats, de que potser estem bonificant una cosa que no ens interessa i que la poden pagar, i que hem de buscar que aquestes bonificacions es vagin dirigides realment al foment de l'ocupació, a garantir que hi hagi empreses que tenen aquesta voluntat de crear l'ocupació, i de reciclar i de la cura del medi ambient. Una de les coses que ens passa, que deia el company Roger, per exemple, l'impost de vehicles. Nosaltres tenim algunes bonificacions, vehicles elèctrics i híbrids, però és veritat que ara les normatives comencen a canviar, comencen, en teoria, si no t'enganyen, a haver-hi vehicles que no contaminen tant, i haurien d'incorporar, sí, haurien d'incorporar aquestes mesures correctores, que no tenim aquesta possibilitat perquè la normativa no ens ajuda. I jo entenc, i jo, així ho deixo ja per acabar, n'hi ha algunes coses que ens han demanat, que jo els deia, home, regular el tema de les onades de calor, perdó, a les ordenances, no sé si es pot regular, però en tot cas s'hauria d'estudiar. En tot cas, potser no és regular una ordenança, sinó veure si aquesta possibilitat es pot fer quan passi. Però no, jo no sé com es regula una ordenança, una actuació com aquesta. I del que comentava el company Roger sobre els tipus impositius diferenciats a les oficines comercials i industrials, que efectivament, però l'ordenança ja ho contempla, no el quadre, sinó el totxo, i parla d'alguns tipus diferencials, en concret oficines comercials i industrials, que no estan, evidentment, al mateix tipus diferent de l'IBI. Entenc que és això el que comentaves, val, doncs no l'he entès, i en tot cas, doncs, si aclarim el tema, vale, doncs ja ho parlem. Ho sento. Ara el Xavi, en qüestions així més específiques, tant de l'àmbit esportiu i educatiu, i doncs continuarem. Bé, bona tarda a tots i a totes. Bé, una mica de memòria des d'un punt de vista de com encabia aquestes propostes que es feien respecte al concessionari d'un servei municipal com és la piscina municipal, però que recordem que, diguéssim, s'han fet una sèrie de propostes d'aquest equipament, i jo m'agradaria marcar-les en la situació en què estem aquest equipament des de fa 4 anys. Com la majoria de vostès saben, doncs, ja en el 2012 els hi vam presentar a l'estudi de viabilitat de la concessió del club, de la piscina municipal, als socis del Club Natació Molins de Rei. En aquest cas, saben que és un estudi de viabilitat que bàsicament marcava, tal com vam explicar, primer, doncs, que l'Ajuntament té un deute important amb el concessionari, en aquell moment xifrat en 360.000 euros, que d'allà van derivar 8 línies d'acció, de tota mena, des de, home, doncs, facilitar la vida econòmica al club també, que al final és el que està gestionant la instal·lació, i per això, entre altres coses, el 2013 vàrem abonar una quantitat de 150.000 euros que, entre altres coses, va servir també per fer inversions, que és una de les altres línies que dèiem, escolti, la instal·lació de millorar. Producte d'aquest estudi de viabilitat, també s'han anat creant, ho dic perquè quan es demanen d'altres està bé que també fem memòria de tot el que hem avançat en aquests darrers 3 anys, producte d'aquest estudi. S'han creat moltes tarifes de cara a l'estiu, noves modalitats de tarifes en aquest sentit. I potser algú dirà, bueno, són coses òbvies que potser haurien d'haver estat en marxa, però no hi eren, no estaven en marxa, s'han creat els darrers 3 anys. Mirin, una molt senzilla, que fa 2 estius els que vas permetre que qui entrava, feia i pagava una entrada puntual pogués entrar, sortir i tornar a entrar el mateix dia de la instal·lació, cosa que no passava, i per això ha millorat molt el fet de la gent que volgués anar, escolti, anar a dinar a casa seva, el que volgués, i pogués tornar a la instal·lació amb el mateix preu. Es van crear packs també, sense haver-se de fer abonament de l'estiu o fer-se soci, packs per 10 entrades, packs de 20 entrades també. També es va crear l'estiu passat, i per això no va passar per ordenança, el que és l'abonament familiar d'estiu. Però es va crear com a, i això permetia la concessió, es va crear com a acció promocional. I en el moment, a partir que s'ha valorat que ha donat els resultats aquest estiu, s'incorpora en aquesta ocasió a l'ordenança com a creació d'aquest nou abonament familiar, de 295 euros per l'estiu i per famílies de més de 3 membres. Es va crear també la tarifa jove. No estava contemplada a nivell de la piscina municipal. De fet, s'han anat creant, dic, moltes coses. Per això m'ha sobtat, i segurament no ho he entès bé, quan el representant de la candidatura d'Unitat Popular deia que la majoria de preus de la piscina s'incrementaven.
Segurament no ho entes bé perquè jo, repassant-me una altra vegada, només s'incrementa bàsicament el de la natació, de cursos de natació particulars, i un altre que és l'abonament de piscina d'estiu, que això també és una tarifa nova, i clar, a partir del primer any que es posa en marxa es comprova, a proposta del club, quan es comparen, que si volem aquesta ser competitiva realment i no danyar també tampoc a la quota de soci, doncs s'havia d'incrementar una mica perquè allò de no sortís millor una cosa que l'altra en aquest sentit. És només des d'aquesta perspectiva, però com veuen la resta es congelen. També en aquest sentit són valorar bones, però des d'un punt de vista de les propostes que havia fet Esquerra Republicana des de la piscina, jo crec que el company Miguel ja li ha respost en una, bueno, es pot estudiar, però aquesta sí que, clar, hauríem de saber també que les entrades puntuals atenten directament cap al que seria els ingressos, i un capítol important d'ingressos del propi concessionari. Per tant, en el moment de màxim ús que puguem fer una gratuïtat, bé, hauríem d'estudiar l'impacte i veure com es regula en qualsevol cas. Després diuen, entren en dos aspectes que en el fons ho tenim per altres vies també. El tema que demanen que hi hagués bonificació en el que és la... infants amb discapacitat entre 5 i 14 anys, que nosaltres ja els hem dit, això és aquest govern el que, doncs ara fa 3 anys va crear un programa de beques esportives, i aquí estaríem en el mateix. El CIAC, la progressivitat també l'entenem d'una altra manera. Potser no totes les famílies que puguin tenir un infant amb discapacitat han d'estar bonificades aquest infant amb el 75%, potser n'hi ha algunes que poden afrontar molt i d'altres que no. Doncs en l'altres, el que sí que contemplem és que aquest infant pugui acollir-se al programa de beca esportiva, en aquest sentit. Per tant, jo crec que en aquest sentit, escolti, valorem positivament les propostes, s'han anat donant respostes en algunes, i crec que les altres també hem d'entendre una cosa. Algunes d'aquestes, com per exemple la quota de soci per aturats de llarga durada, també aquí només estem fent aquestes propostes, que són els packs puntuals, són les entrades, són els usos puntuals. La quota de soci com a tal del Club Natació Molins de Rei l'aprova la pròpia assemblea de socis cap a final d'any. Per tant, nosaltres evidentment hem de tenir coneixement, tenim interlocució, diàleg, podem incidir, podem proposar, però en qualsevol cas no ho podem aprovar avui aquí. Això és competència de l'assemblea de socis, el que són les quotes de socis. I per últim, també instàncies del representant de la candidatura del Popular, Roger, quan deia, entenem que continua la mateixa proposta de tarifació social, que nosaltres no l'acabem de veure, ens serveix com l'escola de música o la llar d'infants. No, continua la mateixa, perquè cal, els recordo també que ja fa un parell d'anys que aquests preus públics els aprovem normalment el mes de març, perquè els aprovem el més a prop possible de l'aplicació del curs següent. Per tant, el marge per poder avançar, continuar avançant en la tarifació social, i tenen el compromís del govern en aquest sentit, el tenim fins al mes de febrer-març, que llavors quan sí que podem tornar a portar un preu públic d'aquells preus que podríem dir de curs escolar o de temporada esportiva, perquè han de posar-se en marxa el mes de setembre, i per tant estem a temps encara de fer aquest debat. De fet, és voluntat d'aquest govern fer-ho i portar-ho, com és els dos darrers anys s'ha fet, el mes de març. Gràcies, Xavi. Jo ara també comentaré algunes qüestions, que algunes més o menys han sortit relacionades respecte a propostes que ha fet el grup d'Esquerra Republicana. Va una miqueta amb la línia el que explicava genèricament el Miquel, que d'algunes de les propostes que heu fet nosaltres creiem que és bo que estudiem. Una, l'impacte econòmic, com molt ha explicat el Ramon, fins que no sapiguem ben bé quin impacte pot tenir, és complicat. Però que en alguns casos nosaltres preferim i apliquem les mateixes finalitats via bonificació, que ens permet, per dir-ho d'una manera, més control d'efectivament qui s'està beneficiant i que la finalitat és correcta, i sobretot també l'impacte. Al final les subvencions tenen un límit de despesa màxima, no? En som conscients, i per tant, per exemple, i després també hauríem de valorar si apliquéssim bonificacions que us proposeu sobreposades a subvencions que ja estan en marxa, que tenen la mateixa finalitat, que no creéssim com diríem, contradiccions o sobre bonificacions subvencions. Per tant, això crec que estaria bé que ho estudiéssim tots, poséssim casos concrets, perquè no sigui cap exemples. Una empresa que factura d'un milió d'euros que pagaria IAE podria beneficiar-se d'una subvenció nostra per tenir un aturat de 3.000 euros i alhora també restar-se el 50% del seu IAE, que estaria a l'entorn de també 3.000 euros més, de manera que potser no acabaria pagant res de IAE.
haurien d'estudiar els casos concrets i trobar, decidir si anem més per via bonificació o anem via, diguéssim, a subvenció com estem fent ara. I després també valorar que amb els ingressos també de les grans empreses que paguen IAE ens permet també fer aquestes polítiques de subvencions a la contractació de nous aturats, que nosaltres, i per això ho posem sobre la taula, no estem dient que no, sinó que ho estudiem, que per exemple permet que una petita botiga que no paga IAE tingui la subvenció que en canvi amb les bonificacions de l'IAE només tindrien les empreses de més d'un milió d'euros. Això posem-ho tot sobre la taula i estudiem quines, o a la millor de decidir que siguin les dues, però matitzant els casos concrets. Seria un exemple concret, per això aquestes qüestions. Després, respecte a aquesta línia també, per tant, vull dir, tema bonificacions, subvencions, nosaltres hem tendit més durant aquests anys a fer subvencions, perquè, però cap mena de problema, amb col·lectius i idees concretes, vosaltres heu aportat a més idees, com que no sabem l'impacte, jo crec que podrem arribar a acords àmpliament amb totes les forces polítiques. En línia del que dèiem, i això també, per exemple, amb la CUP, amb el que dèiem de, espero que no voteu que no només per al tema aquest del diferencial, entenem, el que nosaltres us proposem, si us sembla bé, és que ho estudiem. També amb la línia de que nosaltres entenem que en l'àmbit industrial segurament trobaríem marge d'acord, però en canvi poder en l'àmbit d'oficina o en l'àmbit comercial en aquests moments haurien d'establir, és a dir, nosaltres entenem que depèn de quin àmbit comercial poder no s'hauria de penalitzar més i depèn de quin àmbit d'oficina poder en aquests moments poder no caldria més. Dit això, també amb la línia aquesta del que estem fent i del que la finalitat poder la compartim, però que a la millor estem aplicant coses que a la millor estiguessin duplicant la penalització doble. M'ha sentit que, per exemple, nosaltres tenim una taxa comercial per les grans, podríem dir, supermercats, que no ho fem via recàrrec d'IBI, sinó que tenim una taxa a part, no sigui que el que esteu proposant ja sigui el que estem fent o és la mateixa finalitat del que estem fent. Per tant, si no, però això ho hauríem d'estudiar i posar sobre la taula, perquè potser indirectament ja ho fem o potser ens estaríem passant, però en tot cas estudiar-ho. Fer això, nosaltres que vam establir, més de penalitzar tot el comerç, tenim establert una taxa que afecta només en aquells comerços, podríem dir que poden ser més grans i que, bueno, i que per tant poden, i, bueno, i que creiem o compartim segurament tots que podem de contribuir més a les arques municipals per poder prestar serveis. Aquesta era... Però, bueno, vull dir, com que no sabem l'impacte concret, estudiem-ho tot i ara us farà una proposta al regidor d'Hisenda i era això, per lo que ara no podríem estrictament acceptar aquestes pujades perquè creiem que hauríem d'estudiar bé el que estem parlant i si efectivament hauria de ser per tots els col·lectius que permet l'IBI o només per alguns concrets que podem per als comercials o potser, per exemple, o oficines, en aquestes èpoques poder no ho compartiríem, depèn de quin impacte fos. Per això la proposta d'estudiar-ho, però sense saber l'impacte real no ho podem, entenem que ara no ens podríem arriscar, però oberts a fer-ho. I ara només per d'allò, sobretot per l'Anna, en tot cas, sí que en tot cas, jo l'agraeixo molt la intervenció final de durant estar treballant durant tot l'any, en tot cas, si és veritat, com tu dius, del primer moment reunir i de parlar i totes les propostes, i ens esforçarem més en poder-ho convertir en una realitat, i poder que tothom tingui capacitat i prou temps, si cal durant tot l'any, per en tots els àmbits, però especialment ordenances fiscals i pressupostos, que segur que cauen un cop l'any, diguéssim, tots tinguem prou temps per poder anar fent propostes, en tot cas que hi siguin, i poder-les estudiar. Sí, només els companys. Roger, el tema de l'electrificació social, jo crec que l'anterior mandat ja vam engegar la comissió i jo crec que estaria bé que la continuéssim mantenint i que en poguéssim parlar i que no només parléssim de l'electrificació social, sinó que també parléssim de la fiscalitat, que parléssim dels ajuts, i jo crec que en podríem parlar doncs, en aquesta comissió. El company d'iniciativa, Pere, demano disculpes si t'he ofès o no era la meva intenció ficar-me amb l'Ivan, faltaria més, simplement va ser ell qui va demanar com fer-ho, però estem adaptats i volem evolucionar, per tant no hi ha cap problema amb adaptar-nos als nous temps i continuar enviant la documentació amb altres sistemes que siguin més positius. I amb això, teòricament, tancaríem el segon torn d'intervencions, que hi ha un tercer, això ja queda, diguéssim, a disposició dels grups municipals, i seria l'últim torn, en tot cas. Algú, sí, demanava paraula al senyor Roger Castillo, en nom de la CUP. Mira, per feina, que sé que la gent, quan ja fem tres torns, acostuma a desconnectar del tema que estem parlant, i aquest tema és prou rellevant perquè ningú desconnecti, per tant, intento anar al gra. Sobre el Club Natació Molins, la frase que he llegit venia a dir, crec que l'he explicat bé, que no s'argumenta perquè en la majoria dels casos la xifra es manté, per tant que es congela el preu per entendre'ns de les tarifes que estan proposant i en els abonaments d'estiu s'incrementen. És a dir, nosaltres no posem en dubte que s'acabin incrementant o no, és a dir, entenem doncs, que hi pot haver una raó de fons, però sí que
que trobem a faltar que la raó de fons estigués en l'estudi justificatiu que porta, en aquest cas, doncs, l'entitat concessionària, que és el Club Natació, quan podem consultar l'expedient. És només aquest detall, però evidentment s'ha anat fent una feina respecte a tarifa jove, tarifa de pacs, els abonaments d'estiu, ho hem anat dient quan s'han anat aplicant, que hi hem estat molt a favor, i només era un comentari en el sentit de més control sobre la concessió que no pas la pròpia mesura presa, que ens interessava, doncs, que si el regidor, per exemple, en aquest cas té el coneixement, i agraïm l'explicació que ens ha fet perquè ara ja entenem el motiu, doncs que això també pugui quedar reflectit d'ara endavant d'alguna manera o altra en l'expedient, doncs, perquè també els grups de l'oposició puguem consultar-ho. Sobre la comissió de tarifació social veníem a dir exactament una mica el mateix, és a dir, quan hem plantejat que en un mes i mig, doncs, poguéssim fer el debat, ens referíem també que de cara al futur és quan podem implementar aquests canvis. Evidentment, no ens satisfà que avui estigui reflectit així, però esperem que si en aquest mes i mig fem aquesta reunió, doncs sí que tindrem marge per treballar-ho abans que arribi un ple i en dues setmanes diem, ostres, la tarifació, i anem tard, i ja anem un altre any tard, i anem passant anys i no ho acabem resolent, que és el que hem d'evitar. I finalment, sobre els tipus diferenciats, nosaltres, evidentment, quan plantegem aquesta proposta avui, no esperem que ara ens diguin sí, ho afegim ara mateix i ho acceptem, perquè suposa, doncs, un estudi que s'ha de fer. Per això, doncs, volíem sondejar si aquest marge de 30 dies, diguéssim, que tenim sempre legalment, doncs, com a grups de l'oposició, el volíem utilitzar o no, però en tot cas estem... No deixeu de prendre el pot, vull dir que també ho avancem, però en tot cas sí que estem oberts a analitzar-ho a fons, perquè la qüestió no és només que es tracti de penalitzar o no, sinó a veure com garantim uns ingressos en què aquells IBIs que realment per valor cadastral són bastant més importants que altres, que només és el 10% d'un 100%, per tant, no estem parlant d'una majoria, sinó que estem parlant d'uns casos molt concrets, doncs tinguin aquestes distincions, i que entenc que hi ha àmbits en què pot semblar més bé d'entrada, hi ha àmbits en què nosaltres ho faríem ara mateix, però això ho hem de parlar i per tant ho posem a disposició del govern. Gràcies, Roger. Més intervencions, comenta la senyora Sílvia Guillén, en nom d'Esquerra Republicana. Bé, en principi entenem tant les limitacions que es puguin produir amb algunes de les propostes que hem fet com el fet de que es puguin, doncs, donar aquestes duplicitats. Volem deixar clar que evidentment això és per manca de temps, que ja ho hem dit al principi, manca de temps per part nostra per poder treballar les propostes i mostrar fins i tot, doncs, l'impacte econòmic que pogués tenir, i això, doncs, ha estat un desencadenant que ha fet, doncs, que ara ens trobem aquí debatent ordenances que segurament hauríem d'haver debatut abans als despatxos amb tranquil·litat i amb tots els números sobre la taula. Dit això, fins a l'últim moment, la veritat és que hem guardat el nostre sentit de vot esperant una resposta del govern municipal a les nostres propostes. Hem de dir que la resposta que hem rebut ha estat poc abans de la celebració d'aquest ple i ha estat a petició nostra, si no em sembla que encara estaríem esperant. Tot i així, valorem el gest que ha tingut l'equip de govern d'incorporar algunes d'aquestes propostes que els hem traslladat. Entendran que no puguem votar a favor d'aquestes ordenances perquè no compartim la política d'ingressos de l'equip de govern ni la seva decisió de congelar la principal figura impositiva, però valorem positivament que les nostres propostes hagin estat ben rebudes, en alguns casos ja incloses i en altres casos, doncs, amb el compromís de com a mínim treballar-les i estudiar especialment la seva viabilitat econòmica i l'abast que poguessin tenir en la població de Molins de Rei. És per això que en aquesta ocasió, aquest any, el grup municipal d'Esquerra Republicana s'abstindrà en les ordenances fiscals. Moltes gràcies, Sílvia. Alguna altra intervenció, comentari, aclariment? Doncs, si no és així, tancaria el ple. Bueno, faria el tercer torn al regidor d'Hisenda, el senyor Ramon Sánchez. Bé, no, jo només a la línia del que ja s'ha dit en tota l'exposició, nosaltres, doncs, continuar amb aquesta màxima que tenim de que els impostos d'aquestes ordenances estan congelades i que, per tant, nosaltres el que hem volgut fer és mantenir una mateixa línia de pensament. També que, evidentment, aquesta decisió que hem pres de la reutilització cadastral hi portarà grans beneficis a molta gent, que tindran, doncs, baixades d'impostos, ja sigui amb la renda, ja sigui amb la transmissió d'impostos patrimonials o ja sigui amb les plusvàlues. Així, doncs, donar les gràcies a tots per haver-nos ajudat a fer unes ordenances millors.
la col·laboració de tothom ha estat ben rebuda. De demanar disculpes per no haver pogut donar la informació abans, però els temps han sigut els que han sigut i esperem que l'any que ve doncs puguem anar una miqueta més endavant. Així doncs, gràcies. Gràcies, Ramon. Per tant, ara ja passaríem a la votació. Simplement també agrair el to del debat, agrair també les aportacions positives tant que s'han produït amb el debat com la que s'han produït abans i les que hem quedat que seguirem fent, amb la línia del que ara, han ofert diversos grups i el que comentava ara el regidor d'Hisenda amb la línia de més aquesta comissió de tarifació, doncs poder-hi, diguéssim, analitzar part de les coses que han sortit aquí. Jo crec que és bo que això anem fent, com tot sempre, i per molt que ja portem un temps, però sempre tot és millorable, el propi govern també, per tant, disposats a fer-ho, i en tot cas és veritat que és un dels punts importants sempre durant tot l'any, l'aprovació d'ordenances fiscals, i jo crec que tindrem un marc impositiu que en tot cas compleix amb el que en tot cas hem intentat fer, que és mantenir no incrementar la pressió fiscal, que és l'important, i a partir d'aquí tenir els ingressos suficients per poder mantenir el nivell de serveis municipals. Dit això, hauríem de fer la votació que hem quedat al principi d'incloure aquestes tres modificacions que ha explicat el regidor al principi, que són aportacions del grup municipal d'Esquerra Republicana, que jo crec que hi ha prou clares, i després passarem a la votació d'allò. Per tant, vots en contra d'incloure, de modificar aquests, i per tant incloure aquests tres canvis? No n'hi ha cap. Abstencions? No n'hi ha cap, per tant queda aprovat que portem a votar aquests canvis. I ara votaríem, com a tal, la votació de les ordenances fiscals. Vots en contra de la CUP, Molins, Camina i Iniciativa. Abstencions de Ciutadans, Esquerra Republicana, i vots a favor del PSC i de Convergència, i per tant queden aprovades les ordenances fiscals per l'any 2016. És un ple extraordinari, no hi ha pregs i preguntes, ja veig, entenc que per la gent d'aquell del públic això sí que ho mantenim, no hi ha ningú que vulgui dir res, i per tant agrair a tothom que ens ha anat seguint en aquest debat i en aquest ple, i bona nit a tothom.